Bueno, a veure, el partit de demà jo crec que és una oportunitat pel club perquè la gent vegi que som un equip competitiu dins del futbol sala català i el fet de jugar contra el Barça, que és un dels millors equips del món, doncs, ha de ser un partit per gaudir-lo, no? Evidentment, nosaltres ens marquem uns objectius pel partit de demà, les càrregues físiques que portem fent estan marcades per arribar al dia 21 en un estat òptim i demà doncs, ens servirà, jo crec que ens ha de servir el partit de demà per posar en pràctica tot el que hem començat a treballar i veure com un equip tan potent ens posa en dificultats i a veure com les aconseguim resoldre, no? Però, evidentment, jo crec que hem de fer un partit sobretot per competir-lo i per provar tot allò que hem treballat durant aquesta setmana i mitja d'entrenaments que portem.